cartons Sí. i els plàstics. Vale. I això tot barrejat o per separat? Per separat els contenedors. Pero hay gente que lo pone todo. Muy bien. I avui intentarem... Poner cada cosa en su sitio. Molt bé, super. Això mateix. Hi ha una contaminació als mars Sí. de plàstic que les tortugues se pensen que són meduses i se les mengen i es moren les tortugues. Exacte. Deixar una altra. I els cots, Aquesta és una cosa. El platge és una cosa que el que llancen es pot aprofitar. Molt bé. Es pot tornar a fer de nou. Y se van por las praderas, lo dejan todo lleno y luego tienen que ir personas con hierros y con cosas anchos a quitar porque si no lo cogen. I llavors, tots que teníem per reciclar ho tiràvem allí. Molt bé. I allí feien allò que dèiem els fems, Sí. que fermentés, que... Matèria orgànica. Sí, la matèria I llavors això servia pel camp, per adobar el camp. Molt bé. I ja no contaminava res. Molt bé. Blau. I blau. I el que acabem de dir ara, el gris. Gris. Molt bé.